una democràcia de major qualitat. És el que busca la Generalitat amb convenis com el que ha signat amb la Universitat Politècnica de València. Es crea la Càtedra de Transparència i Participació de l'UPV per a treballar en la formació, investigació, recerca i divulgació de la transparència. L'objectiu és aprofitar les dades que les administracions públiques posen a disposició de la ciutadania per a la millora de les condicions de vida de la societat valenciana. En aquesta universitat per a nosaltres és molt important tot el que té a veure en formació i recerca i creativitat en matèria informàtica. La Universitat Politècnica de València és la primera que signa un conveni d'aquestes característiques amb la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació de la Generalitat. La seguiran la resta de les universitats públiques de la Comunitat Valenciana. Jo crec que amb esta càtedra esto va a ser transversal a toda la administración pública valenciana, lo que se haga aquí, y yo creo que es una oportunidad muy buena para los estudiantes de nuestras titulaciones. Desde la UPV es participará en el desenvolupament d'eines informàtiques i aplicacions que milloren l'accés a la informació i la participació ciutadana. Es busquen idees per a la utilització de les dades que ja estan en els portals de transparència i també, per exemple, una reducció del temps per tal que la ciutadania puga tindre informació econòmica i de despeses quasi en temps real. La directora d'aquesta nova càtedra és Antònia Ferrer, que dirigeix el màster en gestió de la informació de l'UPV.